Bé, escolteu, per part nostra, per part del departament, hi havia dues idees de fons. Una idea era obrir la porta a un procés que ens semblava que era fonamental fer en el si de la cultura catalana, de renovació d'idees i de renovació de conceptes, un procés que no s'acabava amb aquestes jornades. No podem ser tan ingenus de creure que amb 50 persones, més homes que dones, a més, malament, tinguéssim unes conclusions massa definitives i estructurals. No som tan ingenus. Pensàvem que aquest esdeveniment, aquest encontre, havia de servir sobretot per obrir portes, per obrir camins, per replantejar algunes de les coses que teníem entre mans. I tampoc podíem ser tan ingenus com creure que aquí s'havia d'acabar tot. Justament vam plantejar el primer dia que això era la porta d'entrada a un procés de debat que mirarem de fer, de donar continuïtat durant aproximadament els propers 6 mesos, amb un format més de caràcter estratègic, on hi participaran els territoris, el conjunt dels territoris del país, el conjunt dels sectors, sector a sector. Cada sector és un món, no té res a veure la dansa amb el cine, no té res a veure el patrimoni amb el circ. Són realitats, cadascuna d'elles amb les seves dinàmiques, i cal entendre bé cadascuna d'aquestes dinàmiques què és el que necessita. Per tant, obrirem un procés de treball de caràcter estratègic on hi participarà tot això i, a més, tots aquests àmbits, l'àmbit territorial i l'àmbit sectorial, i on, a més, mirarem de fer un aprofundiment de moltes de les coses que aquí s'han plantejat, algunes de les coses que n'hi hem dit transversals: Catalunya marca el món, la internacionalització, el fenomen digital, són elements que estan travessant el finançament, la fiscalitat, són elements que travessen de dalt a baix tot el sistema cultural català. Per tant, portarem a terme al llarg dels propers mesos un procés en format estratègic amb un títol que és bastant explícit per si mateix, que se n'hi diu, on hi diem, Pacte per la Cultura. Pacte per la Cultura. Probablement la gran diferència, ahir em deia el president del Parlament, Rigol, l'expresident del Parlament i exconseller, em deia: tinc la impressió que la diferència entre el pacte del 84, que jo vaig intentar, i el d'ara, és una impressió, és que segurament aleshores estàvem molt preocupats per el pacte entre les administracions, deia ell, i jo li deia sí, i jo li remato i li dic sí, ara hem d'estar preocupats pel pacte entre les administracions i la societat civil, és a dir, els creadors, els emprenedors, els empresaris culturals, totes aquestes coses. A banda d'això, les administracions han de resoldre definitivament les variants que encara quedin per resoldre del pacte, que poc o molt s'ha anat fent al llarg d'aquests últims 15 o 20 anys. Per tant, toca Pacte per la Cultura, societat, administració pública, polítiques públiques i societat civil, i hem de tenir la convicció de que treballem tots amb marges de diversitat, tot l'àmplies que vulgueu, però que treballem tots en una direcció sòlida i amb continuïtat, i que vagi un pèl més enllà de la cultura de l'any que ve. La cultura de l'any que ve no és suficient, hem de treballar més a mig termini o a llarg termini si volem que tot això qualli d'una manera forta. Per tant, tenim per davant un pacte per la cultura i tenim per davant un acord nacional a nivell parlamentari. Les coses que resten per resoldre, el sistema bibliotecari públic, escolteu, això s'ha de resoldre al Parlament ja, no podem tenir 3 sistemes bibliotecaris penjant, no podem tenir, a Catalunya no pot ser que no hi hagi un carnet únic de biblioteques, i això no depèn de la societat civil, depèn bàsicament d'un acord polític que hauria d'haver-se produït ja fa molts anys, però que en tot cas ara no hi ha cap excusa perquè no es produeixi. Per tant, s'hauria de produir això a diversos nivells. Aquest acord nacional a nivell parlamentari hauria de resoldre algunes dels desajustos i incongruències que es van mantenint de manera incomprensible. Per tant, avui això era bàsicament una obertura de porta, l'heu obert als que heu participat en els debats, als que heu assistit amb molt d'interès, als que heu piulat, als que heu fet circular això per al conjunt de la xarxa, i jo bàsicament us ho vull agrair. El primer objectiu era aquest: obrir la porta. El segon objectiu era trencar rutines. Crec que un dels grans problemes que tenim en el nostre món, aquí molts dels que estem aquí ens veiem des de fa molts anys quasi cada dia en àmbits diferents de l'expressivitat cultural, sigui com a professionals, sigui com a creadors o sigui com a espectadors de la creació, sabem, i ens ho diem cada dia per sota mà, cada dia ens ho diem, que les rutines dominen el nostre sistema cultural. Ens ho diem cada dia des de fa anys.
tal vegada seria bo que comencéssim a relligar allò que ens diem i pensem amb allò que fem. I des d'aquest punt de vista jo crec que era bo que aquestes jornades servissin per trencar algunes d'aquestes rutines. Les principals i primeres rutines solen ser les mentals, les d'anar-nos encursetant amb unes idees i aguantar-les i mantenir-les encara que per sota mà ja les contradim. Bé, doncs trenquem les públiques, trenquem les rutines explícites, les que segurament més estan solidificades com a muntanyes. Hi ha aquell proverbi xinès que diu és més difícil bellugar una muntanya de lloc que tot l'altre. Bé, doncs belluguem aquesta muntanya que són les nostres rutines mentals. Bé, aquestes eren les dues intencions. Bé, jo el que us puc dir és que crec, pel que he pogut anar seguint i pel que estic segur que alimentarà el llibre o els documents que n'acabin sortint, crec que les dues coses les heu fet, s'han fet, i per tant, com a conseller, no puc fer altra cosa que agrair-vos. Crec que heu enfortit i heu engrandit l'imaginari cultural, el que havíem imaginat, heu afegit conviccions, n'heu tret algunes, heu posat en qüestió algunes de les coses que hi havia més o menys sobre la taula. Crec que s'ha posat en relleu que hi ha gruix de pensament i que si el sintetitzem i que si el posem en comú, doncs encara creix i encara remata. Per tant, jo tenia certesa que aquestes jornades serien útils. Vist en la perspectiva de les hores passades, us dic que encara més han estat més útils fins i tot del que jo em pensava. Tinc la convicció que aquí han aparegut moltes veritats fraccionades, que si tots som capaços de donar-li continuïtat al debat amb aquesta forma, amb alguna d'aquestes formes que us deia, de totes aquestes veritats fraccionades en sortirà un projecte cultural pel nostre país enormement ambiciós, com pot ser, com es correspon amb alguna d'aquestes tesis que aquí hem posat sobre la taula i que altres persones han desplegat aquests dies, aquesta tesi que el nostre és un país fonamentat sobretot sobre la cultura, sobretot és un país construït sobre la cultura. És un país construït sobre el talent, és un país que té més talent que mercat, és un país que ha tingut poc estat en termes de suport a la cultura. No només això, quan jo dic és un país que ha tingut poc estat, algú em va corregir l'altre dia des de la taula i em va dir el conseller, el Ferran, ha sigut tímid perquè ha dit poc estat, hauria d'haver dit ha tingut un estat que sovint hi ha jugat en contra. Bé, és veritat. Poc estat, amb un estat que sovint hi ha jugat en contra, amb unes polítiques del nostre fragment d'estat que es diu Generalitat, doncs que han sigut en general tímides i que ens correspon que deixin de ser-ho perquè assumim aquesta convicció sobre el paper central de la cultura en la construcció del nostre país. Bé, tot això és el que em penso que heu aportat, o sobretot tot això heu aportat coses, i per tant a mi correspon com a conseller agrair-vos-ho, dir-vos que espero que no ho posarem en un sac d'inutilitat, sinó al contrari, creieu-me que farem un esforç per treure el millor de tot el que aquí s'ha dit, afegir-ho doncs, en els elements que nosaltres tenim sobre la taula, donar-hi continuïtat amb aquest parell de processos que hem esmentat, agrair a tots aquells que estic segur que haurien pogut ser ponents, i amb molts els hi he parlat, o amb alguns o ens ho han dit indirectament a través d'articles a la premsa, és evident, 60 persones no són totes, és a dir, hi podrien haver moltes altres, i aquells que ens ho han dit indirectament a través de les seves consideracions, doncs també agrair-los. I fins i tot en aquells papers que han circulat per aquí, de grups de persones vinculades als moviments doncs de dits enfadats per les situacions del país i de més, que han fet circular papers i han fet circular papers amb algunes tesis i amb alguns convenciments que no estan pas tan lluny dels que tenim els que administrem la cosa pública. Per tant, a tots, moltíssimes gràcies. Espero que tots sortiu una mica més rics, i si sou més rics vosaltres vol dir que és més ric el nostre país. Per tant, haurà estat magnífic per tots. Moltíssimes gràcies.